complicada, perquè ja heu vist que els que han acabat abans, els meus companys, han dit que això és molt difícil i molt complex. Jo intentaré explicar una mica els conceptes econòmics del canvi climàtic, sabent que és molt complicat, però almenys us faré una mica de visió. Començaré per explicar-vos una mica a nivell global el tema de l'adaptació al canvi climàtic i el tema econòmic, i intentaré anar baixant cada vegada més a prop, però tenir una visió de dalt cap a baix. El meu esquema d'explicació serà una mica d'entendre-vos què és l'adaptació al canvi climàtic a nivell global, per entendre'ns, i després explicar-vos una mica dels antecedents i de tots els informes que hi ha hagut, una mica bastant vàlids, que n'hi ha molts, sobre la part econòmica del tema del canvi climàtic. En quant a adaptació al canvi climàtic a nivell global, us heu de pensar que és una mica la ventafocs del tema, o sigui, s'està més per temes de mitigació que d'adaptació. Això és a tot el procés de negociació internacional. Es tracta, els països rics volem parlar un mes de mitigació, i els països pobres, fent una extracció molt, molt generalitzada, volen que parlem d'adaptació. Això s'entén perfectament, perquè els països més afectats són els països més pobres. Heu de pensar que al món hi ha 49 estats al món, 49, que estan considerats oficialment països molt, molt pobres, són 49, perquè es feu una idea, a tot Amèrica només n'hi ha un de molt, molt pobre, que és Haití, tots els altres no estan considerats pobres. A nivell de Nacions Unides són aquests 49, també hi ha uns 50 estats que són petites illes que tenen molts problemes de canvi climàtic a nivell mundial, per tant ja tenim 49 que estan molt a favor del canvi climàtic, la part d'adaptació, i 40 i pico més que són petites illes, vol dir que la meitat dels que s'aixequen a enraonar parlen sempre d'adaptació al canvi climàtic. I el mal que els hi hem fet, i el mal que els hi hem fet, bueno, és lògic. I nosaltres, els països rics, esclar, ens hem de posar dintre els països rics, tot és relatiu al món, però nosaltres estem dintre els països rics, d'aquests 40-50 de països rics, que es consideren rics a Nacions Unides, encara que entre els pobres també hi ha molts que són rics, però que ells estan enmig dels pobres i per tant ho tenen més fàcil de negociar, per exemple Qatar. Aquesta separació entre rics i pobres no és tan clara, vull dir, hi ha de rics que són pobres, hi ha pobres que són rics, o parts del país, però a la negociació és així, és un fet. Per tant, el tema de l'adaptació al canvi climàtic s'ha anat emmarallant durant els anys, i al final s'ha aconseguit, almenys, que a l'acord de París hi hagin dos capítols a part, estigui apartat, un lloc parla d'adaptació i l'altra part parla de loss and damage, que són danys i perjudicis que els hem causat. Estan separats. Nosaltres els països rics els volíem junts, perquè amb els mateixos cèntims arreglàvem els dos temes, però ells, esclar, han volgut separar. Com que ells tenen 100 vots dels 200, ho han lograt. Per tant, el tema de l'adaptació ha començat a sortir amb bastanta força. Parlem de tema polític general. Tema després d'Espanya i de Catalunya ja en parlaré, ja veureu que parlar és una cosa, però pels polítics després l'adaptació és una altra. Seguim. Parlem dels antecedents del tema econòmic en canvi climàtic. Mireu, jo he seguit molts anys el tema de les negociacions i ningú se'n preocupava del tema econòmic. És molt complex, no es pot aclarir, no se sap, ja ho veurem. Però esclar, va arribar un moment que hi va haver una persona que va dir, doncs això s'ha d'enfocar. S'ha d'enfocar. I a partir del... Esclar, nosaltres mentre tot era només parlar de que farien coses, però no es posava res en marxa, abans de Kyoto, per dir-ho així, no importava els costos econòmics, perquè tampoc es havia de fer res. Però en el moment que els països van veure que això anava de sèrio, o s'ho van pensar, doncs hi va haver el grup més important al món, el think tank més important al món dintre els països rics, era el G8, el G7, que en diem, no? I va, després d'entrada en vigor del protocol de Kyoto, que va ser el 2005 a Montreal, l'any següent es havien de reunir els països rics, els rics dels països rics, que és el G8, es havien de reunir a Anglaterra. I el Tony Blair, per preparar la seva reunió, que la va fer Escòcia a Glen Eagles, amb un balneari que hi ha a prop d'Edimburgo,
va dir, bueno, jo aquí quan rebi aquesta gent els vull contestar aquestes preguntes. Les dues preguntes bàsiques són: què ens costa econòmicament, què ens costarà fer coses pel canvi climàtic, fer coses, i què ens costarà no fer-les, a nivell global, de moment. I ho van carregar amb uns economistes del Banc Mundial, el cap era l'Stern, i li van carregar durant un any que preparés un informe. L'Stern el va preparar, i a la primera reunió aquesta van parlar per primera vegada del cost de fer i de no fer. I aquest informe és un informe, mateix la pregunta ja ho deia, és la bíblia del canvi climàtic en economia, per dir-ho així, hi ha els principis bàsics, és un informe, no el resum, sinó l'informe en si és un totxo de 800.000 pàgines, molt ben fet, és clar, fet l'any 2006, vaja els criteris del 2006. Quines conclusions van arribar l'any 2006? La primera és que els beneficis de les mesures de mitigació, deien ells, perquè ho van juntar-ho tot, de mitigació i adaptació, en aquella època no estava separat. Deien que la mitigació i l'adaptació, doncs econòmicament es havia de fer el mateix, perquè la veritat, encara que no, per molt que mitiguem, també tindrem problemes d'adaptació, ho van barrejar-ho. Però van arribar que la conclusió és bàsica, és que els beneficis de les mesures de mitigació i adaptació ràpides i eficaces són superiors als seus costos. I això ho van valorar amb fórmules matemàtiques, posant sempre termes monetaris al tema, fent servir l'economia dels riscos i fent servir models econòmics en què s'hi posa un preu a les coses. L'informe, per donar una xifra global al món, perquè els polítics aquell dia amb una sola frase ho entenguessin, perquè tampoc tenien molt rato per parlar d'això, i eren 8, doncs això els va dir, mireu, lluitar contra el canvi climàtic ens costarà un 1% del producte interior brut de tot el món. O sigui, si fóssim els amos de tot el món nosaltres, ens interessaria fer-ho, perquè hi hauríem de posar l'1% i ens estalviaríem el 5%. Per tant, interessa. Aquesta va ser la gran explicació de l'informe Stern. En conjunt, perquè ningú es va llegir les 800 pàgines, no es va llegir ni el resumen, però esclar, per parlar en 5 minuts d'aquest tema, doncs va dir, un 1% ens estalviem un 5%. I si no es fa? Home, si no es fa ens costarà molt. A nosaltres de promig un 5%, als països rics ens en sortirem, però els pobres tindrem un gran problema, perquè si no ho fem els costarà del 10 al 20% del seu PIB. I després tindrem problemes d'immigració. Ho deien el 2006, ells. Clar, el 2006 parlar de que hi haurien immigrants per raons climatològiques, no n'hi havia gaires. Van arribar a aquesta conclusió i per tant els retards seran molt cars, i aquest era l'informe, ho van presentar l'any 2006 a Nairobi. L'Stern va tenir un èxit fabulós, vull dir, es va convertir en el papa del tema aquest. És tan així que ell encara actualment ja està fent plans més sectorials, o sigui, ara el govern anglès li paga fer informes ja, per exemple, pel Carib, per Sud-amèrica, per informes doncs, per zones del sud d'Àsia, perquè tothom ha volgut que li expliqui com ho ha fet i com hauria de fer-ho. Perquè, clar, el tema econòmic no és tot, però és part del tot. I per molts polítics és més que la part del tot. El tema econòmic és important, no és tot, perquè és clar, és de necios confundir valor i precio. Però cuidado, però s'ha de saber el que és el valor de les coses i els costos. Sobretot perquè és clar, avui el que us voldria explicar-vos és de que invertir un euro ara, avui, a preu d'ara, que em podries fer una altra cosa, però que fas allò, perquè tu tinguis un benefici d'aquí 20 anys, que algú podria passar, no passi. Això, escolteu, és molt complicat. Per tant, les coses com són. Aquest és l'informe doncs, del 2006, del que us he dit del 2006, i aquí va començar tot. Què ha passat més tard? Home, d'informes n'hi ha molts. De gent que explica el que li interessa sobre aquest tema n'hi ha molt. Jo us n'he triat 4. Els 4 que jo considero més importants, però hi ha altres criteris. No? Bueno, el 2010... va sortir un altre informe fet del Banc Mundial que es titula Economic of Adaptation to Climate Change. Tornàvem, el títol és el mateix. És un informe, jo el tinc per aquí, en què bàsicament doncs el que fa
és, des de la perspectiva del Banc Mundial, seguir una mica el criteri que havia començat a fer l'Estat. I aquí arriba el següent d'allò. Estudiarem 7 estats. Ves de tot el món, l'Ester havia estudiat tot el món, aquí ja baixarem una mica i agafarem 7 estats dels Estats Units, vull dir, perdó, Bolívia, Vietnam, Samoa, Ghana, Bangladesh, estats, països pobres, en principi, i estudiarem, farem una mica de zoom. Si aquesta gent els costaria tant, què ens costaria a tots els pobres? Perquè estaven calculant una mica, digui'm vostè una xifra global, però que s'acosti a el que pugui ser real. Estem parlant del 2010. El preu global que ells van arribar era de 70 a 100 bilions de dòlars cada any, a nivell del món. Això és el que ens hauríem de gastar. Qui ha de pagar és un altre tema, però qui, ja en parlarem de qui ha de pagar. Però què ens costaria si haguéssim de fer-ho? Bueno, això és molt. Bueno, això és el 0,20% del producte interior brut dels països rics. Tampoc és tant. Esclar, parlem de xifres formidables, però és que nosaltres la xifra de la que els països rics tenim o disposem és brutal. Esclar, com ho van fer ells? Van seguir 4 etapes. Primer, van establir el que sempre en diu una línia base per l'any 2050. Van escollir projeccions del clima, aquí hi ha el problema, calcular la incertesa de les coses, identificar els costos i les inversions que es havien de fer. Van començar, són els primers que van començar a calcular el que costaria fer mesures dures i el que costaria fer mesures suaus, el que en diuen el soft i el hard, per entendre'ns. Fer dics d'hormigó o fer gestió de dunes. Clar, canvia molt, eh? Si a l'Ebre, al delta de l'Ebre, ho hem de resoldre fent dics de formigó que s'ensorren, això serà caríssim. No es podrà fer. Home, poder-se fer sí, tothom ho demanaria en principi. Fàgim un mur d'hormigó, salvim la casa, però el que no sap és que s'ensorrarà el dic i ells. Però bueno, com que no ho saben, ho demanen. Clar, en canvi, gestionar dunes és més fàcil, però és menys visual. Clar, cuidado, eh? A veure, per tant, s'han de medir les incerteses. Una frase en anglès que us l'heu de posar al cap és que s'ha de tenir el big picture, o sigui, s'ha d'entendre tot el procés global per entendre el de Barcelona, el de Madrid, el de Viladecans. Hem de veure una mica com es fan les coses, perquè les coses es comencen a gestionar a nivell global i al final, després de molts dies, arriben una mica aquí. Aquest és el tema. Per tant, aquest informe és important, però bueno, és un d'ells. Van passar 5 anys, vol dir que tampoc en surt un de bo cada any. Clar, vull dir, tothom còpia, fixeu-vos que hi ha molts informes, tothom fa coses, però de novetats no n'hi ha. Bueno, al cap de 5 anys, o sigui, el que us he explicat és el 2010 i és del Banc Mundial, el 2015, tres institucions molt importants, perquè també has de mirar qui fa l'informe, perquè l'informe en fa tothom, però hi ha informes molt bons fets per molt bones institucions i altres que no ho són tant. Aquest és un informe del 2015 que parla d'un review d'Economics Adaptation. O sigui, en vez de només ja tenir un review de lo que costa de l'economia d'adaptació, també parla de què fer un desenvolupament doncs, sostenible, què costaria. Aquí ho fa la Universitat de Leeds, ho fa una institució que està dintre la London School of Economics i ho fa una gran institució que estudia de desenvolupament del Canadà. Aquests fan aquest informe i arriben a les següents conclusions. Diuen, fem un estat de coneixement avui, a 2015. Què hi ha sobre aquest tema? Ho expliquem i després parlarem del que ens sembla. Però primer recollim el que hi ha. Clar, recullen des de l'Estern, que era del 2005, doncs durant 10 anys recullen tot el que hi ha. I diuen, a veure, cuidado, els càlculs que s'havien fet a la pràctica són més cars del que ara que abans. Home, lògic, perquè ara ja es demanen coses diferents, no? Al principi poca cosa n'hi havia prou. Arriba a la conclusió de que falta molta informació, això ho diu tothom, sempre falta informació de tot. Diuen que hi ha molts més càlculs econòmics en tema de costes, en temes d'agricultura, en temes d'aigua, que en temes econòmics hi ha molt poc fet amb ecosistemes i sector industrial. Arriben a aquesta conclusió, no? En tema de costes és més fàcil, econòmicament, eh? Ah, perdrem una costa, perdrem això, perdrem una... En temes d'agricultura també el tema de cultius és més clar, però en temes de biodiversitat, és clar, un arbre pot valdre, tenir el valor que vulgueu.
depèn d'on sigui, si només n'hi ha un, clar, això d'un valor d'un arbre, però en canvi si parles de l'arbre per la indústria de la fusta, doncs val 5 euros. Per 5 euros compres a Catalunya els arbres que vulguis. Els podries comprar tots. Però, és clar, això és un valor comercial. Però per menys de 5, Vale? Però, en canvi, el valor d'un arbre pot ser incalculable. Per tant, és clar, què fa servir? No? El càlcul, un altre tema important que se'n dona en compte és que el que és difícil és calcular si allò que dius que pot passar, passa. Això és molt difícil. Per exemple, nosaltres podem calcular a la ciutat de Barcelona que tinguem problemes amb el clavegueram i com costa canviar-lo o adaptar-lo a que pugi al nivell del mar un metro. Podem calcular-ho. I quan hem de fer les obres, i quan hauríem de fer, i què ens estalviaríem. Però bueno, això passarà? Amb quin grau de certesa passarà? Ah, això és més difícil. Identifiquen bones pràctiques, distingeixen entre el risc immediat, les decisions immediates i les que s'han de tenir més en compte a llarg plaç. Tots, penseu-vos que sempre entenen que el més fàcil, el més barat i el més ràpid és el que s'ha de fer primer. Bueno, sembla una obvietat, però està per escrit. És bo que al cap de fer un gran estudi arribes a la conclusió de que les coses cares s'han doncs, de calcular més per fer-les que les altres. Home, és lògic. I ells també diuen, comencen a estudiar un estudi, que ara us en parlaré, que aquest ja és a nivell europeu, que ells ja l'esmenten. O sigui, el 2015 diuen, hi ha aquest estudi, però no sabem el resultat perquè tot plegat acaba de començar. Aquest és el tercer que us explicaré. O sigui, he explicat el del Banc Mundial, per dir-ho així, el del London School of Economics, i entrem en un que és a nivell europeu, que en diuen, que el títol és el títol de la xerrada meva, que diu els costos i beneficis de l'adaptació, aquest és el títol, és un projecte que es diu Econa Adap, que està fet per la Universitat de Bath. Fixeu-vos que sempre són universitats ingleses, quasi sempre, perquè els anglesos s'hi han dedicat. O sigui, tots els altres arribem tard. Els altres arribem tard. Copiem moltes coses que han fet ells. Ells han tingut l'avantatge que les universitats ingleses i l'Institut de Meteorologia Inglès s'han cregut això des del primer dia. Ja hi treballen fa 15, 20 anys, 10 anys. S'ho han cregut. I han vist que hi havia por venir. Hi ha consultes inglesos especialitzats en això. I els altres anem a darrere. Vale? I per tant s'ha de seguir el que va davant si és que ho fa bé. Si no, perquè ells han fet molts fallos. Però el fallo d'organitzar-se entre universitats, ara ja hi ha universitats especialitzades a Anglaterra. I a més treballen en xarxa. I no els hi fa por entregar-se datos uns als altres. Cosa que nosaltres sí. Bueno, això és així. Bueno, aquest tema, esclar, ells què fan? Com a eina fan una tuc box, o sigui, fan i donen consells. Aquí el gran avantatge és que aquests comencen a donar consells. Però aquest programa va començar el 2013 i no és un programa europeu, a dintre dels fons europeus, després en parlarem dels fons europeus i dels fons espanyols i els catalans, i de totes les autonomies, perquè aquest és la mare dels ous. El tema és que és un projecte d'aquest europeu de 36 mesos, en el qual comencen a descobrir, aquests són els primers que fan el descobriment, que vosaltres aquí ja n'heu sentit a parlar tot el dematí, de que s'han de fer les coses des de baix, o sigui, que les ciutats compten, que les regions compten. Però això ha costat molt. Penseu-vos que a nivell de les Nacions Unides només existien els estats. Els subnations no existien. I per tant aquesta gent, les ciutats i les regions del món, ja se'ls dirà el que han de fer. Aquest era l'esquema que tenia la gent al cap que negociava. O sigui, nosaltres som els que decidim, nosaltres tenim els cèntims, i ja us direm el que heu de fer. Aquest era l'esquema. Si és que heu de fer alguna cosa, perquè encara no ho sabem. Aquest era l'esquema. El que passa és que això ha avançat tant que els ha agafat per endavant. Ara ja són les ciutats i les regions del món el que van més endavant que els estats que negocien a Nacions Unides. Això els ha passat per sobre. Però hem passat 10 anys amb això. En principi, aquest estudi està ben fet, explica els riscos futurs i ho fa per sectors. I arriba a les mateixes conclusions que els altres, no? Que
bàsicament, com que agafa tot el dels altres, només em fa un resumen, doncs tot el que us he anat explicant és el que agafen ells. Però està, llegint aquest, saps una mica on estàs. I l'últim que us explicaré és el tema de financiar l'adaptació urbana al canvi climàtic, que és un altre tema. Els projectes, aquí el gran drama és que els projectes tenen que ser, agradin o no, bankables. Què vol dir això? O sigui, a veure, de cèntims a la final, a les ciutats o les regions o els pobles del món tenen els del seu pressupost i el que els hi donen o deixen altres. Sembla que és de sentit comú, això. Amb els teus cèntims, Madrid, Barcelona pot fer coses en canvi climàtic? Sí, tot el que vulgui. Què podrà fer? No gaire cosa. Per què? Perquè no té molts fondos. Perquè té moltes necessitats i té pocs fondos. I clar, tothom demana més fondos. Amb cèntims dels altres es pot fer el que vulguis, però els altres no te'ls donen. M'enteneu? Els altres no te'ls donen. Com es fa això? Hi ha cèntims de la Unió Europea que venen, penseu-vos que més o menys un 20% de tots els programes europeus estan basats en el tema del canvi climàtic, o sigui, que si tu vols fer alguna cosa a Europa i pots demostrar que té alguna cosa a veure amb el canvi climàtic, ho rebràs més fàcil, però moltes vegades és el mateix, està pintat de canvi climàtic, però, esclar, amb això en tens però poc, per tant necessites el sector privat. El sector privat sí que fa números, esclar, per tant, i sobretot si vas a un banc, si vas a un banc et volen, has de demostrar, no ho has de dir, ho has de demostrar, que el projecte tècnicament està bé i que financerament doncs, hi haurà algun retorn. A fons perdut no donen gaire. I després has de demostrar que el management, o sigui, que el que penses fer és creïble. O sigui, a veure, que l'Ajuntament que ho farà, doncs és una, o la Diputació, o el país que ho farà, doncs és creïble que fa la gestió correctament i n'han de tenir constància. Fan fer anàlisis de possibles opcions i considerar que també hi ha solucions que són més fàcils. En aquest projecte, que és un projecte en què bàsicament aquest informe del Financing Urban Adaptation to Climate Change, aquest és de l'Agència Europea de Medi Ambient. Ja veieu que us he portat un més informes ben valorats. I aquí hi ha diversos casos. En el cas espanyol només hi entra Bilbao. La ciutat de Bilbao van lograr fer un projecte en què és privat i públic, en què per poder fer una zona edificable, doncs expliquen com s'ha de fer i com ho faran i com ho financiaran i per trobar cèntims també perquè aquella promoció allò funcioni. Bàsicament, perquè allò passi i perquè tingui bona premsa i tingui Europa els hi accepti, posen els de Bilbao i posen tots els ingredients, o sigui, com ha de fer tothom, no? Actuacions públiques privades, abertura d'un canal d'aigua, clar, l'aigua ha de marxar perquè si allò s'ha d'inundar, doncs s'ha de marxar, elevació del nivell dels edificis per edificar, zones verdes, les que poden, i dipòsits d'aigua per aiguats. Imagineu-vos el projecte, no? El projecte és aquest. És un model, agradarà més o menys, però si vols edificar, a partir d'ara tingues en compte aquests temes. No? En principi, tinc aquells minuts? Vale. Resumen, els cèntims són allà on són i no allà on ens pensem. Cèntims només en tenim els que tenim nosaltres els ajuntaments o les grans ciutats ja ho saben, i això és el que poden gastar, o la Diputació de Barcelona. O... Bueno, i el rest on són? Bueno, els cèntims venen de projectes europeus, perquè una cosa molt clara, nosaltres no ens ajudarà ningú a Europa. O sigui, l'adaptació al canvi climàtic ens l'hem de pagar tota, i hem d'ajudar a fer la dels altres. Això em sembla que queda clar. Si pensar que el món ens ajudarà a adaptar-se, fals. Gens. Absolutament res. I una altra cosa, ningú ens ajudarà als europeus adaptant-se al canvi climàtic. I ara la pregunta és, Europa ens ajudarà? Sí, en part. Ajudarà a Hongria, però ajudarà molt poc a Espanya. Nosaltres, després dels 27, ja no, dintre dels 27, una vegada haurà marxat Anglaterra, ja no som dels que necessitem molta ajuda, som dels que en podem donar. No ens agrada, però això no ens agrada tant a Europa, perquè a Europa ens agradava quan rebíem, no hi ha discussió, però quan hem de pagar... Pagar amb els húngars perquè facin coses, no. Això, clar, els alemans que paguin els espanyols per fer coses, sí, perquè nosaltres som espanyols, però quan nosaltres hem de fer d'alemans, doncs no volem. Així de senzill. Per tant, no en rebrem gaires de fondos europeus. I el que s'ho pensi s'enganya. Molt pocs. Però els que rebrem, en rebrem uns quants. Molt pocs.
projectes de demostració, coses que els agradin, coses que, bueno, projectes pilots, però la cosa real, arreglar el Delta de l'Ebre, no. Ens haurem de pagar nosaltres. I com ho podem fer nosaltres? Home, nosaltres teníem un sistema per poder-ho fer. A dintre l'esquema de funcionament del canvi climàtic es havia inventat algo que si funcionava correctament, se disnivien i suficients. Però és clar, com sempre arribem tard, malament, no ens ho pensem, ens enganyen, això és així. Què hi havia dissenyat? El disseny era que dintre el mercat de drets d'emissions, que va començar a ser espanyol i ara ja és europeu, aquí hi havia unes subhastes d'uns que compraven uns drets per poder cada vegada menys contaminar, cuidado, cada vegada menys contaminar, però compraven uns drets per contaminar, però cada vegada menys, o sigui, cada any els hi donaven el 2% menys de drets, d'aquí ve la paraula cap and trade, o sigui, els hi donen un límit cada vegada més petit, no paguen per contaminar tant com volen, no, entre tots menys cada any, però els que queden paguen. I al principi va començar regalant drets i ara ja una part important ja és amb subhasta. Aquesta subhasta, perquè us feu una idea, això ja funciona, no? No, no. Això ja funciona. L'any 2015, perdó, la subhasta van arribar a cobrar 4.900 milions d'euros, que són molts cèntims, i a Espanya li van tocar més o menys uns 500. Bueno, i què va fer Espanya? Si d'aquests 500 hagués dedicat 200 o 300 a adaptació al canvi climàtic i hagués agafat els millors projectes de les millors ciutats, de les mateixes autonomies, i hagués fet coses, doncs algú ja començaríem a funcionar. No, no ho ha fet això. Què hem fet? El que hem fet és decidir els dos ministeris, el d'Economia, que és el que els va rebre quan no hi comptava ni s'ho creia, no? Això és així, perquè jo havia parlat amb ells de que arribarien uns cèntims i no s'ho creien. Fins que un dia van trobar una compte que hi havia cèntims. No és broma, és així. I quan els van rebre, van dir, esto va bien, esto va bien. Arriben 500 milions d'euros cada any a Espanya, el govern espanyol rep de nou, de nou, 500, que paga el consumidor espanyol, no les companyies elèctriques. Això ho paga el consumidor espanyol, perquè quan compra electricitat està pagant aquests drets que han hagut de comprar per poder fer servir carbó. No us enganyeu. Vale? Però què hem decidit? Doncs que el 80 o 90%, més o menys el 80% d'aquests cèntims que venen cada any, no un any, vagin, ells en diuen ajuda a les energies renovables, però és el dèficit tarifari. Vale? La realitat és el dèficit tarifari. El resto, al Ministeri li han donat uns 100 i pico de milions d'euros. El Ministeri Espanyol, pal. Atès que el clima actual és de no donar res a les autonomies, no a Catalunya, a ningú, doncs el que fa el Ministeri és doncs, funcionar ell i encarregar feines a gent que li expliqui, que li faci coses, a universitats, tenir contents una sèrie de gens directament, això és el que fa, encarrega una cosa a Cantàbria, una cosa a la Universitat de Còrdoba, l'altra a les de Barcelona, els que ell tria, perquè fa el que vol, i després el que fa a la pràctica és fer uns programes que en diuen clima, que hi posa 50 o 60 milions, i també fa el mateix, unes regles de joc que fa ell, ell ho jutja, ellos se lo comen, ellos se lo guisen, i punto. I és clar, això no funciona així, perquè d'aquesta manera els que tenen les competències i el problema, amb adaptació el problema el tenen les ciutats i les autonomies, no té el govern central. El que s'inundarà, si a cas, serà la manga del Mar Menor, es pot inundar el Delta del Llobregat, però no el Ministeri. M'enteneu? O sigui, esclar, per tant, el concepte que hi hauria d'haver hagut és el concepte que ha fet servir un país tan centralista com França. França se n'han donat compte que des de París no ho podien fer-ho, no tenen ni funcionaris ni competències, i ho han entregat a les ciutats de França i ho han entregat a les regions de França. Això és un estat centralista. Nosaltres no ho hem fet així. Clar, això a la llarga ho pagarem. Sí que és veritat que d'aquí 2 o 3 anys vindrà algú a dir que no es paga alguna cosa, però és que aquests cèntims ja eren nostres. O sigui, nostres no vol dir de Catalunya, no, de totes les regions d'Espanya. Totes les regions d'Espanya necessitaven tenir un programa territorialitzat en què uns 200 o 300 milions a l'any anessin a les autonomies en proporció
les seves hectàrees que tenen a la seva població i el seu nivell de vida, o sigui, hi ha uns baremos fets ja, i repartir-ho correctament, de manera correcta, i controlar des de Madrid que allò que es havia de fer es fes. Aquest és l'esquema que jo entenc que s'hauria de fer. Però no s'ha triat aquest esquema, s'ha triat un altre. Poca gent a Espanya coneixen aquest tema. Poca gent, us ho explico molt clar jo. I els hi explico amb ells jo també. Vull dir, perquè com puc explicar la veritat és aquesta. Anem bé? No, no anem bé, perquè esclar, això ens va retrasant. Consultings espanyols importants, n'hi ha pocs a nivell mundial. En canvi n'hi ha molts a Holanda, n'hi ha molts a Anglaterra, n'hi ha molts a França. Nosaltres hem quedat a la cua de tot. Sí que ens pensàvem que amb la llengua Sud-amèrica era nostre. No, ells ja parlen sud-americà, si convé. O sigui, a veure, no es tracta d'anar a parlar castellà. Es tracta de que hi hagin empreses europees vàlides que vagin a Sud-amèrica a explicar què han de fer. Doncs hi van més els anglesos que nosaltres. Aquesta és la realitat. El que us estic explicant no és una visió particular, aquesta és la realitat. Per tant, no ho tenim ben enfocat i ho podríem tenir ben enfocat. Per tant, aquesta és la meva opinió de que doncs, es pot canviar, sempre es pot canviar, i és millorable aquest sistema. Si no hi ha fondos, no es faran accions, si no hi ha accions, no hi ha adaptació, i el problema és clar, pensar que això s'arreglarà amb pressupostos de ciutats, que la feina seva és molt difícil. Vol dir que hi haurien d'haver-hi fondos continu, programats, ben clars, flexibles, que algú fes bé tingués premi. Ah, una altra cosa que passa dintre del nostre país. Els que ho fan malament se'ls ajuda. I els que ho fan bé ja ho fan. O sigui, l'Ajuntament de Barcelona i Madrid no necessiten ajuda, ja l'hacen bien. Bueno, no, si ho fan bé ajuda'ls. O sigui, és al revés. És una perversió de dir, esta regió ja se puede espavilar. No, no, si s'espavila ajuda-la. Si no té premi no pararà. És una mica aquests dos conceptes. Per tant, es necessiten cèntims i es necessita valorar les coses amb canvi climàtic? Sí. És difícil de fer-ho? Sí. Bueno, el que dèiem abans, valor i precio. Però no es pot fer. Es posen uns criteris, es diuen quins són, hi ha una tassa de descompte que es pot aplicar, que pot ser el 5% o pot ser zero. Ningú et prohibeix que facis un càlcul econòmic en què no hi hagi interès. Bueno, per què no? Ho has de dir-ho, no enganyar la gent. Això, tot això es pot fer. Hi ha molt per fer, i els criteris han de ser molt clars. D'acord? Gràcies.